Presentem l'Obra del mal, de Lluís Miret, novel·la guanyadora del Premi de Novel·la Ciutat del Cira, que ha estat publicat per Bromera. Lluís, benvingut. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Esborja, el segle XVII, començament del segle XVII. Què conta l'Obra del mal? Bé, l'Obra del mal és, comença sent una novel·la de bandolers, una novel·la més bé d'aventures. Però, mica en mica, va deixant aquesta part... Se creu a la teologia. Aventurera se creu. A mi apareix un tema teològic. Uns suposats miracles i un teòleg que té que investigar-los. I hi ha a la darrera part uns assassinats al voltant del duc de Gandia i el marquès de Guadalest. O sigui, és una barreja un poc... Un principi estranya. Com va arribar? Com va arribar la novel·la a tu? O com va arribar la història? Sempre diguem, en el cas de la novel·la històrica, el marc històric està, sí. I després arriben els personatges. Com van anar arribant? Arribar primer els personatges, d'arribar primer el marc històric... Aparegueren uns personatges. Jo vaig fer la història de dos germans, una, i eren dos novel·les juvenils, però una de les novel·les juvenils se me va quedar, diguem que em vaig quedar en ganes de continuar-la. Allò era una aventura d'un xiquet, que se n'anaven uns bandolers i tal, i a partir d'aquella història, diguem que se me va quedar curta i volia aprofundir i convertir aquella novel·la juvenil en una novel·la més, una novel·la d'adults. I parlar de més coses. El que havies treballat principalment era literatura juvenil. Era literatura juvenil, sí, sí. I volia parlar de més coses. Sobretot volia fer una novel·la que no se quedara en l'anècdota, que moltes vegades, o en l'aventura, sinó que volia parlar de coses més serioses que exigien un altre format. Com ha estat el procés de redacció, el procés d'escriptura d'esta novel·la? Ha estat... complicat. La veritat és que és una novel·la que m'ha portat molt de temps. Pot ser perquè jo ja estava acostumat a fer novel·la juvenil i este salt a la novel·la d'adults era un repte que m'ha costat. Perquè és una altra manera, tens que plantejar les coses d'altra manera molt diferent. El públic al que va dirigit és diferent. Quan tu escrius una novel·la juvenil estàs fent una novel·la per a altra gent, no? Quan fas una novel·la per adults estàs fent la novel·la que a tu t'agradaria llegir. En aquest sentit és més senzill, però també les exigències que això t'implica, també és més exigent en tu mateix moltes vegades. Quines fonts has utilitzat, quines fonts històriques per a construir aquesta novel·la? Una miqueta de tot, una miqueta de tot. Molt d'història, d'historiadors que havien tractat el bandolerisme, els Borja, i després també molta literatura religiosa, inclús algunes coses d'estes que no pensaries mai que llegiries de vides de sants i coses d'estes, perquè... Però les geografies també estan molt bé. Sí, sí, per exemple, me va servir molt, una de les parts passa en el convent de Benigànim i passa al mateix temps que la vida de la Beata Inés, no? I entonces vaig llegir tot el que n'hi ha sobre la Beata Inés i coses d'aquestes per a documentar-me, ja no pels fets històrics, sinó també per el vocabulari, per la... temes de vocabulari i tot això que te ho aporten. Que te ho aporten i tal. Sempre una novel·la històrica, en el fons, és contestar-se a preguntes del present. Quines preguntes t'has contestat en aquesta Ombra del mal? La primera qüestió que a mi, que crec que està en la llavor del llibre, és el tema de la banalitat del mal. Jo crec que moltes vegades... Això és Hannah Arendt, eh? Sí, no, però és la qüestió de que els escriptors, sobretot els escriptors juvenils, ens dediquem a escriure novel·les de bandolers, matem, segrestem i ho fem tot això en molta alegria, no? I clar, això després té unes conseqüències que ni ens plantegem. I això és el que jo volia dir. Bueno, jo acabo d'escriure una novel·la juvenil que hi ha un segrest així de dos xiquetes i al final se soluciona en pau. No. O sigui, quines serien les conseqüències d'aquest fet? I això és el que dona lloc a la resta de la novel·la. Més coses. Hi ha una cosa molt personal que m'ha cridat l'atenció. Tu eres de formació economista. Sí. Què teniu els economistes que s'heu de refugiar molt en la literatura? Sobretot determinats economistes valencians que acabeu fent literatura d'adults i novel·les. Sí, no,
valencians i no valencians, Bernard Pachá... Sí, però hi ha, mira, hi ha una són... gran tradició d'economistes, San sí. Pedro, però així ara tenim a Ximo Camps, estàs tu. Sí. Què passa en el món de l'economia? Que no al final tots acabem fent novel·les, i novel·les de gènere, novel·les històriques... No ho sé, el millor és que posats a fer ficció per fer novel·la. La nostra ciència està molt mal. Què estàs preparant en aquest moment? Estic preparant, tinc una novel·la juvenil, i una novel·la, també uns contes infantils que hi seran ara de si poquet, més publicarà Tàndem, i continuen una nova novel·la d'adults que porta molt de temps. I patint, que, una novel·la... Patint, que algun dia hi seran. Continuaràs en un context històric concret? Ara mateix continua, no. No, eixa novel·la d'adults, segle XVII, no, contemporània... No, és totalment contemporània. I res a veure, com això és com més seriós, l'altre jo crec que serà més divertit. Més lleuger. Més lleuger. Però mentre arriben aquestes novel·les, aquesta novel·la juvenil, aquesta novel·la d'adult, aquests contes juvenils, se quedem en l'ombra del mal. Premi de novel·la Ciutat d'Alzira, Lluís Miret, ha estat un plaer, i caixa agrair-te que en aquesta història de bandolers se cregaren els teòlegs. Sí, sí.